Hola, avui amb un nou, els dimecres a recomanar, us duc la novel·la Como polvo en el viento, de Leonardo Padura. La trobareu a les biblioteques en format paper, però jo aquesta vegada l'he escoltada. I la veritat és que és una manera diferent de poder... Mireu. Dia de la diàspora. Para el querido Elizardo Martínez, que en el exilio siempre fue. I ha estat una experiència fantàstica. És el tercer o quart que escolt d'aquesta manera. I bueno, ja he animat els usuaris de la literatura i de la biblioteca, perquè és la plataforma de préstec de llibres digitals, audiollibres, revistes i vídeo. I és molt senzill. Mireu, us heu de descarregar la biblio, i després, quan us identificau que necessitau el carnet de la biblioteca i el PIN, passar per qualsevol biblioteca i us donant d'alta en un moment, ja podeu accedir a... Bueno, jo tinc diferents audiollibres, aquest ara el tornaré, a fin de temporada també me l'han recomanat i ara l'estic escoltant, i després llibres electrònics. I si no ho voleu provar així, també teníeu Como polvo en el viento i altres llibres d'en Padura a la xarxa de biblioteques. La veritat és que m'ha agradat moltíssim. Sempre tinc moltes ganes de conèixer Cuba i no hi he estat. I el llibre és sobre Cuba, però especialment també sobre la sortida de Cuba. Allà tot un clan d'amics que va seguint, i molts d'ells, pràcticament tots, van sortint de Cuba, i explica com viuen l'exili, aquest exili que tal vegada serà permanent perquè no poden tornar, les relacions entre els amics, i allò que m'ha agradat més de tot és que normalment allà el personatge un o dos principals ben descrits i després els personatges satèl·lits, i en aquest cas tenim tots els personatges molt ben descrits psicològicament. Fas un tros amb el personatge principal i després passes a un altre, i aquell és tan interessant com els que has deixat. I vols seguir la vida de tot el clan, que són uns quants, en Darío, en Horacio, en Irving, en Clara, en Elisa, bueno, amb tots els misteris, els secrets que hi ha entre ells. M'us anim molt a llegir aquest llibre, o qualsevol altre d'en Padua, que m'han dit que tots estan molt ben escrits, i sí que algú vau provar d'escoltar-los, que la veritat és molt agradable. Com us demano informació si teniu qualsevol dubte a les biblioteques, perquè és molt senzill. E-biblio, carnet de la biblioteca i un PIN que us posarem a la biblioteca.